La polèmica esclata quan Pedro Sánchez, a primera hora, en una entrevista radiofònica, diu això. Ni va a haber independencia offline ni online. Han avanzado en ese proyecto de República Digital y, por tanto, hoy vamos a aprobar en el Consejo de Ministros un Real Decreto Ley que va a garantizar que el desarrollo de la administración digital en nuestro país esté garantizado por el Estado. Un reial decret del qual no se sabrà la lletra petita fins que es publiqui al BOE dimarts vinent, però que ja ha provocat una reacció contundent per part del govern. Som davant un 155 digital, la ingerència més greu en l'àmbit competencial un cop d'estat digital a Catalunya. Sánchez ha afirmat que tenen sospites que el govern català pot violentar l'Estat a través de llocs web allotjats en països de fora de la Unió Europea qualificats com a paradisos digitals. Per això, la vicepresidenta ha concretat que a partir d'ara totes les pàgines web de totes les administracions hauran d'estar allotjades en servidors de la Unió Europea. Tenemos que conocer desde dónde sale la información en este país, quiénes la manejan, con qué fines la manejan y para qué. El govern català tem que el decret pugui tombar projectes com l'Identicat, presentat el mes passat. Una iniciativa innovadora que ha de permetre que els ciutadans controlin les seves dades personals i la seva privacitat al marge d'empreses i administracions. El govern espanyol, però, ho interpreta com la creació d'un DNI català, cosa que ja han negat els seus promotors. D'aquí 5-10 anys, tots els estats europeus funcionarem així. Tothom serà sobirà i propietari de les seves pròpies dades. És el que se'n diu la sobirania digital. Llavors, clar, quan posa aquesta paraula, sobirania digital, Generalitat de Catalunya, CETITI, tot això ho barreges, pots fer el relat que vulguis. La Generalitat no ha aclarit si té servidors fora de la Unió Europea. No és on estan els servidors, sinó és com garantim els drets i deures digitals dels nostres ciutadans. Podem tenir servidors a l'estat espanyol que resulta que no estan garantint els drets digitals dels ciutadans. De moment, amb el nou decret, qui hauria de canviar l'allotjament del seu web és, per exemple, el Ministeri de l'Interior. Amb una cerca a internet apareix que el servidor del Ministeri és als Estats Units.